Benvinguts i benvingudes a Propostes. Avui parlarem del cicle de concerts de tardor a la cripta de l'Ermita. També ens ficarem la gorra en solidaritat amb els nens malalts de càncer. També veurem una exposició que mostra la biografia de 10 dones amb molta personalitat. I la Biblioteca Municipal de Cambrils ens farà una recomanació literària. Ens cordarem les botes i agafarem l'estic per jugar a hoquei amb els més petits. Coneixerem els equips esportius que juguen a casa i les estrenes del Cinema Municipal Rambla per aquest cap de setmana. Tot això avui a Propostes. Continua el cicle de concerts de tardor a la cripta de l'Ermita. El programa, que inclou actuacions fins al desembre, està organitzat per la Coral Verge del Camí, l'Escola Municipal de Música i el Departament de Cultura de l'Ajuntament de Cambrils. L'objectiu del cicle de concerts de tardor, al igual que el cicle de primavera i també els concerts que s'organitzen a la cripta del Festival Internacional de Música, és donar una programació regular en aquesta sala i oferir, evidentment, una programació cultural, en general, a tots els cambrilencs, en una sala com la cripta. El que és la programació regular de la cripta, la programació estable, s'organitza amb 3 entitats, com són l'Escola Municipal de Música, el Departament de Cultura de l'Ajuntament i la Coral Verge del Camí, i tots 3 intentem d'alguna manera fer propostes diferents que apropi aquest espai a el que són diferents estils i diferents maneres de veure la música i la cultura. En aquest cas tenim jazz, música coral, cançó nadalenca, també música ètnica, etc. El que volem és oferir diferents tipus de música i d'alguna manera atraure diferents tipus de públic. Com molt bé dius, la situació econòmica és complicada i la cultura se ressent perquè, evidentment, hi ha altres prioritats més primàries i més bàsiques. Evidentment, intentem fer un cicle el més digne possible, dins de les 3 parts que organitzem el que és la temporada musical tant de tardor com de primavera i el festival, i d'alguna manera hem de fer una mica mans i mànigues per poder oferir aquesta programació. Per això també sempre cridem l'atenció a tots els cambrilencs i també de Rodalies a participar dels concerts de la cripta perquè és una feinada per tant les persones que organitzen com les persones que moltes vegades actuen poder fer aquest cicle. El cicle va començar el 30 d'octubre amb el Cor Sant André d'Onen, Suïssa, que és una coral amb un nivell musical, amb música sacra molt elevat. Després, el diumenge 6 de novembre, la Teca Teatre i The Oncles Band presentaren Històries d'amor i desamor, una proposta que barreja paraula i música. El diumenge 13 de novembre hi ha una proposta de jazz, Black and Blue, amb el duo Celeste Elias i Santi Careta, de Cultura en Gira. El diumenge 27 de novembre a les 8 també hi ha una proposta de música ètnica amb el Barcelona Ethnic Punk, banda liderada pel cambrilenc Pau Bages. El dimecres 7 de desembre a les 20 hores hi ha una proposta de swing i música nadalenca amb el trio Chiqui Boom.
El divendres 16 de desembre, a les 7 hores, el concert promarató de TV3 de l'Escola Municipal de Música de Cambrils, i el diumenge 18 de desembre, en doble sessió a les 6 i a les 8, en concert, el clàssic concert de Nadal de la Coral Verge del Camí. El concert de Nadal, que si no m'equivoco és la 43a edició del concert de Nadal, que normalment no ho posem, però portem 43 anys cantant a les portes de Nadal, que es fa sempre el diumenge abans del Nadal, doncs ja és una tradició. Intentem des de la Coral Verge del Camí oferir evidentment les Nadales tradicionals de tota la vida, perquè sempre la gent espera sentir aquestes Nadales i també sempre fer alguna cosa diferent. Enguany, com a novetat, fem 2 sessions a la cripta, que no s'havia fet mai el concert de Nadal a la cripta a la darrera època, i ho fem a les 6 i a les 8 el dia 18 de desembre, i volem aquí també fer un ambient una mica més acollidor, i per això fem 2 sessions perquè tothom pugui vindre. És un concert gratuït i com molt bé dius, és ja una tradició. La cripta, sens dubte, una petita joia que tenim, que evidentment li hem de donar vida, hem de fer més coses, tot i que ara és més complicat per la crisi econòmica que ens envaeix, però dintre de les nostres possibilitats i evidentment de la població li hem de donar la major vida possible. Estem parlant també del teixit musical de Cambrils, també sempre hi ha hagut tradició musical a Cambrils, tant del Polifònic de Sant Pere, l'Escola de Música, el festival, la coral, i jo crec que evidentment és una oferta molt bona en relació amb altres poblacions. Tenim una programació estable de música i a més tenim uns grups, i tant grups que surten de l'Escola de Música com altres grups amateurs, i alguns ja professionals que estan dintre del panorama local, comarcal i també català. O sigui que jo crec que evidentment la música i Cambrils estan lligades. El futur immediat, evidentment, són els concerts de primavera. Normalment intentem començar cap al mes de març, fins al juny, i un any més també haurem d'intentar fer aquestes actuacions, aquesta programació, millor dit, entre les 3 organitzacions que fem aquests concerts i, evidentment, dintre de les possibilitats, estem absolutament segurs que oferirem un nou cicle de primavera que conformarà una vegada més la programació regular de la cripta. L'aventura de ser dona és la nova exposició que es pot visitar aquests dies al vestíbul de l'Ajuntament de Cambrils. Es tracta d'una mostra amb les biografies de 10 dones que van destacar en la seva època. Una mostra que està oberta al públic fins al 30 de novembre.
Aquesta exposició es diu L'aventura de ser dona, és un projecte que es va crear a partir de la Magda Gassó i l'Alba Espargaró, que havien fet un llibre sobre la història de la dona catalana. I vam escollir una sèrie de dones que haguéssim pogut escollir unes altres, perquè la història de la dona precisament a Catalunya és molt extensa, encara que de vegades pugui ser desconeguda, i vam fer-ho amb aquests plafons que teniu aquí. Llavors, els temes que vam escollir són el de les mares, el de les visionàries, el de les lluitadores, el de les creadores, i me'n deixo un, que són les místiques. Llavors, en cada plafó estem parlant de dues dones catalanes que pel seu recorregut històric poden ser complementaris, poden ser afins, i intentem explicar la seva història i el perquè d'aquestes dones. La veritat és que el format és bastant senzill. En el cas de les dones que hem escollit, hi ha dones des de l'edat mitjana, com per exemple pot ser la Violant d'Hongria, que va ser la segona dona de Jaume I i que va ser mare de 10 fills, i va ser una gran política i la tenim aquí enterrada a Vallbona de les Monges. Tindríem, per exemple, la Carmen Amaya, que aquesta formaria part d'un altre col·lectiu, que és el col·lectiu gitano, però que forma part de la història, evidentment, de la història de la cultura catalana, que és una gran bailaora. Tindríem el cas de la Lluïsa Morell, que és una dona poc coneguda, però en canvi als 14 anys era una dona que treballava en ètica, que treballava en filosofia, que era coneguda a França, que era coneguda a Itàlia. Llavors tindríem un cas també més trist, que seria el cas de la Negreta, que va lluitar per poder donar menjar als seus fills en el rebombori del pa i va acabar executada. Tenim la Lluïsa Vidal, que és una pintora, tenim la Isabel de Villena, que era una monja que va néixer a València, però en canvi és la dona dins de la literatura medieval catalana més famosa. O sigui que, com pots veure, tenim moltes dones diferents, amb històries diferents, i que totes formen part de l'aventura de ser dona. Els equips base del Club Hoquei Cambrils practiquen cada setmana al pavelló municipal d'esports. Mouen l'estic i es passen la pilota per acabar fent gol. Una manera d'aprendre i divertir-se. El dia a dia del base, que és els dimarts i els dijous, fem l'escola, que són els més petitets, que tenim des de l'escola d'iniciació, escola mitja, escola avançada, i després ja saltem al prebenjamí iniciació, que s'ajunten uns 40 o 50 nens en aquestes hores, que és de 5 i mitja a 6 i mitja. Perquè uns cosins meus feien hoquei de gel i m'agradava. No sé, un amic em va dir que a veure un partit me va agradar i em va convèncer per ficar-me a hoquei. Perquè m'agradava patinar i ja tenia patins a casa. Perquè semblava divertit i per fer exercici. Hi ha l'escola iniciació, que és la base, que és el nen que comença, que anant de pista, a poc, comença a patinar, que encara no ha agafat uns patins al seu d'això. Llavors hi ha l'escola mitja, que ja comencen a agafar estic i bola, i els nens se comencen a motivar una miqueta més, i ja agafen més tècnica individual. I després hi ha l'escola avançada, que ja fan algun partidet amistós els caps de setmana, perquè es motivin amb tema competició i els s'enganxin una miqueta més, i llavors allò és el tema d'enganxe, perquè ja es federin i ja passen a prebenjamí d'iniciació, que ja fan competició. Que jugo al hoquei, de portera. Des del primer dia em va agradar ser portera. A casa quan em van dir que
si jo volia apuntar-me a hoquei, que me tenia que esforçar molt per poder guanyar partits i lligues i tot. Doncs em van apuntar i vam esperar el dijous per entrenar. M'agraden els patins i ja m'he acostumat a l'esport. De categoria faig prebenjamí A i de fem els entrenaments fem xutar amb la pilota des de fora l'àrea i partits d'entreno i moltes coses més. Practiquem el xut, patins, perquè a vegades als partits ens despistem, pràctica de córrer, tot el que vengui de hoquei per poder anar a defendre i tot. Fem practicar els xuts i la defensa un quadre. Contra el Reus Deportiu, contra el Vendrell i ja està. De patinar i ja està. L'equilibri no fa falta pels petits, sí, però pels grans. Dins de la crisi aquesta capficada que estem tots, que és bastant important, és una cosa que la gent pensa que també és un deport que és minoritari. El que passa que és un deport que o t'agrada o no t'agrada. I llavors, quan s'apunten, s'enganxen. Hi ha bastant d'èxit, sí. I ara parlant amb AMPAs i tot, com que ja tenen molt vist el bàsquet, l'handbol i el futbol, volen continuar amb el hoquei a veure si poden promocionar una miqueta més. Hi ha poques nenes i les que hi ha no estan fredades. A mi de gran m'agradaria ser un professional del hoquei. Jo veig molts anys jugant al hoquei. De vegades vaig a veure el hoquei dels grans i així ho aprenc i quan jugo ho faig com ells. El Futbol Club Cambrils, el Vilafortuny i el Futbol Sala Laguna juguen aquest cap de setmana a casa. D'altra banda, el sènior del Club Handbol de Cambrils juga contra el Molins de Rei i pel que fa als amants de la competició, el diumenge tindrà lloc la Marató Costa Daurada. El Cambrils buscarà la victòria a casa aquest dissabte contra el Vilaseca. El partit es disputarà a les 5 de la tarda al Camp Municipal d'Esports. En quarta catalana, el Vilafortuny s'enduia la setmana passada els 3 punts al camp del Porrera. Aquest diumenge intentaran fer un bon partit contra les Borges del Camp per pujar posicions a la taula. Serà a les 12 del migdia al Camp Municipal d'Esports. Pel que fa al Club Futbol Sala Laguna, que juga a tercera divisió, s'enfrontarà aquest cap de setmana contra el Sant Vicenç. Els seus aficionats tenen una cita dissabte a les 4 de la tarda al Palau Municipal d'Esports. El conjunt sènior del Club Handbol de Cambrils es disputarà dissabte el lideratge amb el Molins de Rei, després d'haver guanyat el passat cap de setmana. El partit serà dissabte a les 7 de la tarda. Els aficionats a la competició, preneu nota, perquè aquest diumenge tindrà lloc la Marató Costa Daurada. L'event tindrà sortida i arribada al parc temàtic de Port Aventura i recorrerà el passeig marítim de Cambrils i Salou. El circuit, que serà pla i ràpid, comptarà amb més de 42 quilòmetres de recorregut. Paral·lelament, se celebrarà la segona edició dels 10 quilòmetres Costa Daurada, que compartirà part del circuit de la Marató. Com a convidats d'honor, la Marató comptarà amb la participació dels atletes Xema Martínez i Alexandra Panoyotou.
L'esdeveniment està organitzat pel Club Runners World Tarragona conjuntament amb Running Solutions i PortAventura i col·laboren els ajuntaments de Cambrils i Salou, Turisme Cambrils, Patronat de Turisme de Tarragona, la Diputació de Tarragona i Nike. Un any més, l'Associació de Malalts de Càncer, la FANOC, organitza la festa Posa't la gorra, una festa infantil amb espectacles, tallers, obsequis i activitats que tindrà lloc el 18 de desembre al Zoo de Barcelona. Diuen que tothom va amb flors pel carrer, allò? Sí, però més pel centre que per aquí. On té l'hotel vostè? No em tractis de vostè. No tenim cap hotel. La meva germana viu a Barcelona, però em sembla que avui em quedaré aquí a dormir. Val més que vagis a casa la tieta, mare. Jo estaré bé. Aquella cadira sembla prou còmoda. Mare, de debò. Demà serà un dia llarg, descansa una mica. N'estàs segur? Sí, s'ho passarà bé. Si aquí les nits són com una festa, oi? Però què vols dir? No, que és broma, ho he dit per riure. I els teus pares, Lleó? Encara no els hem vist, només hem vist la gavina. Ja, és que jo ja porto 9 mesos aquí. Ja el meu pare només ve els dissabtes. M'han operat 6 cops i ja per ell és com normal, això. FANOC és una associació que està formada per familiars i amics de nens oncològics, de nens que tenen càncer. Són les sigles de nens oncològics de Catalunya. I es dedica a intentar omplir tot el buit que hi ha al voltant de la malaltia, perquè aquesta malaltia a nivell mèdic està molt ben tractada i aquí a Catalunya tenim els hospitals que són hospitals de referència, però l'entorn de la família, el que és la societat, el que és els efectes que produeix estar malalt, tot això no està cobert. Nens que queden sense anar a escola, famílies que s'han de desplaçar, moltes hores a l'hospital, hi ha tota una sèrie de problemàtiques que és el que la FANOC i d'altres associacions lluitem i treballem per omplir això. Un dia caminant pel carrer, em vas trobar una cosa genial, portava visera, rodona com era, per mi era una gorra especial. M'ajuda a protegir-me del sol, que guapo estic molt a mogollon, vull que te la posis amb solidaritat, així doncs serem tots iguals. Posa't la gorra i col·laboraràs, i els nostres somnis farem realitat. Posa't la gorra amunt i avall, gira mitja volta, estigues preparat. A nivell de Tarragona, el que nosaltres donem servei a totes les famílies, a tots els nens que pateixen la malaltia, a tota la província, tant Tarragona, Terres de l'Ebre i a tot arreu. I bàsicament els tractaments es realitzen a Barcelona, a la Vall d'Hebron, Sant Joan de Déu principalment, però després d'aquestes famílies, aquests nens, un cop surten de l'hospital i tornen cap a casa, això no vol dir que ja estiguin bons, no? De fet, continuen que no poden anar a escola, no poden sortir a casa, no poden fer la seva vida normal. I des d'aquí, des de l'associació en Tarragona, el que intentem és donar aquest servei de voluntariat a domicili per mirar, per veure quines necessitats té aquella família a l'hora d'atendre el nen, o ajudes d'àmbit econòmic. La idea és intentar complir aquest buit. Qualsevol cosa que pugui necessitar la família és el que se fa des de Tarragona. A més, organitzen també trobades de les famílies, jornades una miqueta de lleure, la festa del Posa't la gorra a PortAventura i campanyes de sensibilització de cara a la societat. Del càncer infantil s'ha de parlar perquè el pitjor que hi ha és el desconeixement i la ignorància sobre algun tema. I s'ha de parlar és una situació, és una malaltia que està ahí, però que hi ha un tractament i que cada vegada els resultats són més positius. No et demanem més del que et puguis donar.
El primer objectiu que no hem de perdre de vista mai és que el malalt, en aquest cas, és un nen. I el nen té les seves estones en les que realment es troba malament, però hi ha moltes altres estones i de fet, la seva vida és la vida d'un nen. I per això pensem que el principal, que és aquest projecte, aquest Posa't la gorra, ha de ser una festa, ha de ser un dia i un moment lúdic, perquè hem de donar l'alegria al nen, a la família, als amics. Ho hem de mirar des del cantó positiu. Estem lluitant, estem recuperant i ha de ser una festa, s'ha de lluitar amb alegria contra aquestes coses. Nosaltres, els nens i les nenes de Barcelona, volem dir-vos una cosa molt important. La nostra ciutat té molts edificis impressionants, però el més necessari encara no hi és. La casa dels xuclis. Un lloc per nens i nenes amb càncer i les seves famílies. Ja hem començat a construir-lo, però hi ha un petit problema. Els diners. Podem comptar amb vosaltres per acabar-lo? Ajuda'ns. Construïm-la junts. Construïm-la junts! Una fita molt important ha estat que l'obertura de la Casa dels Xuclis. És un espai que després de molts anys s'ha aconseguit obrir, s'ha aconseguit construir, i és un espai que queda molt a prop de la Vall d'Hebron, on hi ha 25 apartaments per a les famílies desplaçades, que això, per exemple, per la gent de Tarragona, o de qualsevol altre lloc, però els de Tarragona ens toca directament. Quan has d'anar a Barcelona, els tractaments són molt llargs, a vegades són mesos allà, has de tenir un espai per viure. I aquesta Casa dels Xucles realment és un somni que per fi s'ha fet realitat. Ja està obert i ja hi ha les primeres famílies, serà a poc que s'anirà introduint les famílies allà, però és un espai en què es tenen la seva casa, la seva intimitat i el seu espai per desconnectar una miqueta de l'àmbit de l'hospital. I crec que això realment també és una d'aquestes coses que ens sentim molt orgullosos d'haver arribat fins aquí. La millor recompensa trobo que és aquest agraïment, si és que hi ha per part de les famílies, sentir-te, que tampoc ho busquem, però sentir que aquella família, que aquell nen, d'alguna manera el que tu estàs fent té un valor positiu. Ja amb això ja compleix totes les expectatives. Si veus que aquell nen, fora d'aquest moment dels tractaments, té un espai on pot jugar, té un espai on pot relacionar-se, té un espai on pot oblidar la malaltia, i això és el que nosaltres procurem que sigui, doncs això ja ho dona tot. Tots els sacrificis possibles els dona per bons. I al veure dibuixat un somriure també ajuda. Evidentment, sí, perquè si l'entorn és positiu, el nen... És que és això, és que és molt important, perquè tu veus aquests nens, que a més que van amb cadires de rodes o que van amb els goteus aquells, les màquines aquelles enxufades i tal, però que no deixen de jugar, no deixen de riure i davant d'un pallasso que mostren la seva alegria, això és molt important. Posa-la al davant, posa-la al darrere, mira com gira la gorra canyera! Mira'm a l'esquerra, mira'm a la dreta. Posa-la al davant, posa-la al darrere, mira com gira la gorra canyera! I avui una recomanació pels infants, però també pels adults més nostàlgics. Les manoples de Caperucita, una adaptació original i divertida del clàssic conte de la Caputxeta Vermella. Hacía un frío asombroso. Caperucita había buscado un jersey de lana y una bufanda roja, y las manoplas, una para cada mano. Se tapó bien las orejas y salió brincando hacia el bosque. Pronto paró de saltar. Un viento feroz la empujó tan fuerte que acabó rodando patas arriba,
Blam, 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 blam. ¡Ay, qué daño! Caperú se levantó de un salto y sin una sola lágrima, como las niñas valientes. Aquesta és la proposta d'aquesta setmana, les manoples de Caperucita. Les manoples de Caperucita ens parla d'aquest conte tan conegut, protagonitzat per una nena de la qual no sabem el nom, però sí que sabem que porta una caputxeta vermella. Com podeu veure, és una proposta innovadora perquè en aquest cas el protagonista no és la caputxeta, sinó les manoples. I a més, la caputxeta és també una miqueta diferent. La Inés Almagro i el Miquel Mardones són els autors i il·lustradors d'aquesta proposta de la caputxeta vermella, que està editada per l'editorial Oco, de Pontevedra, que sempre aposta per la innovació dintre de l'àlbum il·lustrat i té propostes d'una gran qualitat. Les manoples de Caperucita ens parla, com ja us dèiem abans, de la caputxeta vermella. Però com que tothom coneix la història de què passa amb la caputxeta, doncs el que fa és fer-nos una nova proposta divertida al voltant de la història que tots coneixem. I llavors, com ho fa això? Doncs ho fa establint situacions completament diferents a les del conte tradicional. Per exemple, tots recordem a la caputxeta tradicional saltironejant pel bosc i collint floretes. Doncs aquí és ple hivern, fa moltíssim de fred, per tant ella ha d'anar a buscar les manoples, la bufanda i la gorra, i a més no pot collir floretes. I tot el conte estableix aquest joc de complicitats entre el que l'adult o l'infant ja sap del conte tradicional i aquesta proposta diferent, però que comparteix amb el conte tots els personatges, la caputxeta, el llenataire, l'àvia, el llop, evidentment, i fins i tot el cabasset amb la mel i el pastís per a l'àvia. Per què us recomanem aquest àlbum? Doncs perquè la caputxeta és un d'aquells contes tradicionals que mai no perden vigència. Fins i tot aquest hivern a les cartelleres cinematogràfiques teníem una adaptació de la història de la caputxeta i del llop. Però aquí hi ha una proposta molt interessant de l'il·lustrador i sobretot aquesta complicitat que es busca amb el lector. La il·lustració ja veureu que fa moltíssima gràcia, ens trasllada a situacions quotidianes, però sempre tenen un punt de diferent amb la situació original. Per tant, per a tots aquells infants que estimen la caputxeta i, com no, per als adults nostàlgics, absolutament recomanable les manoples de Caperú, que és el nom que té en aquest conte la caputxeta. Arriben dues noves estrenes al cinema municipal Rambla, Rovelló, El somni d'una nit d'estiu i El árbol de la vida. No us les perdeu. Hay dos caminos que puedes seguir en la vida. El de la naturaleza y el de lo divino. Debes elegir cuál vas a seguir. Serás mayor antes de que ese árbol crezca. Hay que tener fuerza de voluntad para salir adelante. Vamos, pégame. Dame. Vamos, hijo. Te tiene miedo. Esperas de él cosas que solo un adulto podría cumplir. Siempre he querido que seas fuerte, que seas tú mismo. Papá,
Mamá, siempre estáis conmigo. Y siempre lo estaréis. Algún día caeremos, lloraremos y entenderemos todas las cosas. Guíanos hasta el fin de los tiempos. Si no sabes amar, tu vida pasará como un destello. Que veus què has fet, aprenent de conill? Tu, que eren els primers rovellons de l'any! Que ho saps, que difícil és trobar rovellons? O potser és que a tu no et costa trobar-ne. Si hi ha gossos que saben trobar trufes, també n'hi pot haver que sàpiguen trobar rovellons. Que et veus com vas? Ets un desastre. Et diré rovelló perquè recordis la teva missió, trobar rovellons. Que no ensumes menjar, rovelló, Que no ensumes menjar. Finalment en Rovelló ha trobat nova casa, però el voldrà la tianyera si li crema les espardenyes? Ho sabrem en el proper episodi. Primer se n'haurà de sortir dels perills. Entre espans i trapelleries descobrirà el Mas Tolosa i tots els seus habitants. Corre, corre, Rovelló! T'esperen moltes aventures! Fins aquí el programa d'avui. Tornem divendres amb més propostes. Bon cap de setmana.